Jo vaig triar Manresa perquè era una universitat que ja coneixia. Gent que hi havia estudiat me'n van parlar molt bé, me la van recomanar molt i quan la vaig venir a conèixer el tracte que vaig tenir també em va agradar molt. Un punt molt positiu de la Manresa és que té el Lab, un espai de ciència i experimentació on venen infants cada dia, i també tenen la U Petita, que és una llar d'infants pròpia de la U Manresa, i en ambdues podem participar-hi i realitzar activitats. Actualment estic treballant a la llar d'infants Mama i Papa de Santpedor. Estic fent de tutora en una aula. La llar d'infants on vaig acabar les meves pràctiques, les vaig realitzar quasi totes. No em va costar trobar feina, ja que em van oferir ells la plaça per cobrir una baixa i actualment estic treballant allà. Jo a una persona que s'està plantejant estudiar aquest cicle li diria que primer de tot que s'informés, que busqués informació, recomanacions de gent que conegui i que visiti la universitat i endavant que es llenci a la piscina, que segur que s'ho passarà bé.